Bé, doncs, és dissabte, són les 7, no estem de confinament, però pel que sembla aviat ho estarem un altre cop, per tant. Però avui farem un concert al balcó 2.0, és a dir, amb música en directe. Benvinguts tots, ja es van connectant a poc a poc. Farem música en directe, tenim un músic avui, tenim el Ricard Segura, que és el guitarrista oficial de la Coranda, bueno, i el guitarrista oficial de la Lluna. El primer que m'ha dit quan ha arribat és: Oriol, tu avui no cantis. Per tant, jo no cantaré, cantarà la Lluna i tocarà el Ricard. Per tant, us deixo amb ells, que ja estan per aquí. Som-hi. Thank you.
ventana muy rota, que lo cante y ancora en la plata. Tengo un amor en balada y el otro amando un día, no te he visto y a ti tierra mía. No te he visto y a ti tierra mía. Ay, ya, no, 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 ay, ya. Que aprendió mi ventana de la Habana colonial, tocar en la catedral, la viña y el mentidero, y verán que no exagero. Si al cantar la manera de mí, la mano es cali con los negritos, cali la Habana con más salero. Mare de Déu. Saps el que passa? S'han barrejat tots els papers. Потеряли все бумаги, все песни, весь репертуар. Ну, мы, как всегда, мы шибко не готовились, а? Все на прищепку. Алей, амо! Ya de negra ni busca na chubulo entre la taberna. Al venir la pluja mamá parandi hasta tarda. Marín y yo a ti la que porta un fular negre y gata al coi. Al roda socas por la medida si a tu lado. Corre Lola. Amo. Poso un got de vi. Y cantaré una canzón. Y mentre li canto una manera amo la guitarra, ella vola un cubo balance y los pichis mona rialla, y miran cuque la pica mulle, al mañato de ella, por un chubano, un cosmarca, un cumpan, de aquella manera. Alta cosmancena, alta cosa, un pop mola peta vella, yo te estimaré fins d'aquí del temps y no vol ser meva, y la vella vola. Esperaura l'anca com cada nit la dona mura. Amb la guitarra i un got de vi cantaré alegre tota la nit. Cançons de Cuba, cants de mulata i blau marí. Corre Lola, posa'm un got de vi, que mojito, i el canto tota la nit. I mentre li canta una manera amb la guitarra, y fija un mullet al mediodía, al mediodía de ella. Por un chubano, el cos marca tan compás de aquella manera. El teu cos m'encena, el teu cos em pot molt la peta d'ella. Jo t'estimaré fins a fi del temps si no vols ser meva. I la filla Lola és el davantal. Mans a la cintura, ballant sutura, pel seu amant. Mans a la cintura, ballant sutura. The minor fall and the major league.
strong, but you needed proof. You saw them bathing on the roof. The beauty and the moonlight overthrew ya. She tied you to her kitchen chair. She broke your throne and she cut your hair. O meu país está empatido.
потолком все скеловиды портаю я ким. Я своим контрабандистом mentre no descubresci da te kto spo secret dolkom je za ši, je za ši. Thank you.
Gracias. Toca el Hugo.
ao José Bacalaia. Sim? José López Atalaia. Que lhe agradava muito esta canção. Mas lhe agrada muito esta canção. Here again,
Sí, home, sí. La lluna avui està nerviosa. S'equivoca. Bueno, això sí que sense desejar. Pensa que el confinament no s'han pogut trobar. És la primera persona que ve de visita a casa, de fet, el Ricard. Per tant, farem... Bueno, la vermella, però bueno, igual. Doncs farem... Per tu ha estat a... perquè et sentis còmode, Ricard. Sí, sento algun paper? Sí, home, sí, això te l'has de memòria. Què fas això? Què t'hi fet jo, tu? Home, un dia que tenim música en directe, jo volia cantar i m'heu dit que no canti, que desafino. Doncs pues, guita. Canto alegre. No, no, ara el Ricard ens farà aquí. Guita, guita, el taller. Pagès de la Vall d'en Bas, és típic el catalan song. Típic el catalan song. Unit microphone. Is here microphone for you? O posa't més endavant, oh, així no... Jo que t'he fet a tu? Què t'he fet a tu? Hello? Hola. Això s'has de llegir? Hola. Però, niño. De debò que estic en directe i tot això? En directe. Pots saludar a l'Olga, segur, que t'està mirant. Hola, Olga. I jo sóc el pagès de la Vall d'en Bas. M'he deixat les terres perquè no ho faig res dels bancs. He plegat les vaques perquè no em paga la llet. M'he venut el cotxe perquè ja no tinc calés. I la dona em diu, ja pots fotre el camp. Ja ni tan serveixes per cuidar-me l'enciam. Belluga, sempre dius que estàs cansat. Anem al notari i acabem això aviat. Jo em vull fer frare caputxí i ajudar la missa els diumenges al matí. I jo em vull fer frare caputxí i tocar les campanes com me les han tocat a mi. Les gallines no fan ous i la cabra no pastura. El model que tinc tancat avui se m'ha refredat. Les gallines no fan ous i la cabra pastura, els conills que tinc greviats avui se m'han escapat. I també m'han dit que vagi al sindicat, que em daran limosna per tenir-me un xic callat, que faci de palet o que comenci de fuster, que arregli guitarres o que faci de luthier. I amb tanta crisi no sé pas què fer, tallar-me les venes o recollir papers. I un dia li anem, em diuen que tranquil,
que passen gana, en som més de 100.000, i la dona diu, ja pots fotre el camp, ja ni tants cerveses per cuidar-me l'enciam. Al llit no et bellugues, sempre dius que estàs cardat, anem a un notari i arreglem això aviat. Al llit no et bellugues, sempre dius que estàs cardat, anem a un notari i arreglem això aviat. Hola, hola. Ricard Segura. Ara farem clinca. Vamos a clinquear. Bueno, anem a acabar el concert ja. Oh. Bueno, i per acabar, acabarem tots junts aquí, va. El 10. Però, bueno. Puc que surti? Com que no sé gent, però no passa res, sé gent de covats. I ara mateix que cantaria jo i tot, vull dir, no pateixis. Está todo solucionado ya. Сейчас русские песня «Калинка, Катюша». Venga. Давай. Moltes gràcies. Aquest ha sigut un concert que ens feia molta gràcia després d'haver-ne fet 10 amb karaoke, fer-ne una amb música en directe. No hem assajat, però bueno, la intenció és el que compta. I a més, estic a casa meva, vull dir que tampoc, Julián. Però sí que m'explico. Estem a casa, no passa res. I és una manera també de reivindicar que la cultura, que segurament la tornaran a anul·lar tot una altra vegada,
Pues la cultura, com s'ha demostrat, no contagia. Estaria bé que s'encomanés, però no contagia. Per tant, des d'aquí, ànims a tota la gent de la cultura, porteu-vos bé, mascareta, distància, les mans, etc. I ens veurem pel carrer, esperem, molt aviat. Per tant, una forta abraçada i ens veiem. I gràcies al Ricard per haver volgut jugar avui aquí al balcó. Gràcies.